Valldoreix inicia un cap de setmana de festa major ple d'activitats de tot tipus. Avui divendres, els actes de festa major han començat amb la missa major, que ha donat el tret de sortida. A la tarda, els més petits han omplert la plaça del Casal per escoltar i ballar les cançons de sempre a ritme de reggae, amb els populars The Penguins. Un castell de festa major aquí, Valldoreix, tothom en peu, que anem a fer el pas de l'esquiador. Sí, perfecte. Agafarem els pals primer, per baixar una baixada molt pronunciada, val? Agafarem els pals, primer a l'esquerra, després a la dreta, i ara comencem a baixar, ja? Hop! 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 Com ho tenim, això? I al vespre ha estat el torn del pregó, que aquest any ha estat responsabilitat del cardiòleg Jaume Torner, un gran pregoner que ha reivindicat les velles costums del poble. En aquest pregó, que aquella cosa tan bona que teníem perquè ens coneixíem, o no tant ens coneixíem, de que ens saludàvem. Adéu-siau, com està la mare, com ho feu? Que vindreu la setmana que ve? Sí, ja ens veurem. Això és un senyal d'urbanitat que dignifica molt a la persona. Jo pregaria que, particularment enfocat als joves, que s'ho passen una mica. Jo crec que se'n donen vergonya a vegades, perquè a vegades em trobo amb alguna noia o noi jove i com que veig que estan a punt de passar i no dir res, els dic d'adéu-siau, i aleshores em contesten. Si anem fent així, potser s'acostumaran a aquest saliu tan maco, adéu-siau, bona nit, o quin fred que fa als nois, noies, joves, no joves, ells, tinguin l'atenció de saludar-se. Com fan els capellans quan es troben que saluden? Pues fer igual, no costa res dir bon dia, com esteu? Bé. I res més, però jo estic segur que la gent de Valldoreix ho farà. Perquè la gent de Valldoreix és molt bona gent. Les habaneres del grup Boira, acompanyades del tradicional cremat, han escalfat l'escenari amb cançons de mar. M'agrada el mar, callat o remorós. M'agrada el mar i els matinals distesos i els capvesprats encesos. El mar de Palamós. L'orquestra Bifunk ha estat l'encarregada de tancar aquesta primera jornada de festa major, fent ballar els valldoreixencs al ritme de funk i disco amb cançons actuals i grans clàssics de les festes majors.